Tramitan estas euroórdenes, por tanto hoy nosotros somos libres, la consellera Ponsatí i el president Puigdemont també són libres. El jutge avui ha decidit la llibertat sense fiança dels 3 consellers que estem aquí a Bèlgica. El jutge a Escòcia va decidir la llibertat sense fiança de la consellera Clara Ponsatí. El jutge ha decidit la llibertat del president Puigdemont. Al novembre ja van decidir el jutge la nostra llibertat. Per tant, són 4 jutges que han hagut de prendre una primera decisió sobre aquestes causes d'extradició i en els 4 casos la decisió ha estat la mateixa, deixar-nos en llibertat. Per tant, el primer que haurem de dir és la nostra satisfacció immensa per les decisions que s'han conegut avui, la nostra llibertat sense fiança i la llibertat del president Puigdemont, però encara més hem d'expressar la nostra alegria, la nostra satisfacció molt gran de veure que ja hi ha una primera decisió de la justícia europea que diu clarament que el delicte de rebel·lió no s'ha produït. Per tant, el primer que fem és exigir la immediata llibertat dels companys que avui estan en presó preventiva a Espanya, perquè ja hi ha una primera decisió europea que explica que el motiu pel qual se'ls manté en presó preventiva, que és la incriminació per rebel·lió, és un motiu espuri. Per tant, si us plau, la llibertat immediata de les persones que avui estan en presó a Espanya, de les 9 persones que avui estan en presó a Espanya, acusades d'un delicte de rebel·lió que el jutge alemany ja ha explicat que no s'ha produït. En segon lloc, volem explicar que nosaltres ara afrontem amb tota la tranquil·litat del món el procés judicial que ens espera a partir d'ara. Evidentment, la decisió de la justícia alemanya encara reforça més aquesta tranquil·litat i confiem, tenim la plena convicció que serem capaços de fer entendre, de demostrar als jutges aquí a Bèlgica que no hi ha cap motiu, que sobren, diguem-ho així, sobren els motius per no executar l'extradició. És a dir, sobren els motius, són molts els motius pels quals entenem nosaltres. Primeres declaracions de Toni Comín, just ara que acaba de sortir de l'edifici de la Fiscalia. Ell i Meritxell Serret i Lluís Puig han quedat en llibertat sense haver de pagar fiança. No sabem, però,